Al treballar amb la gent gran i a la residència, d'estar en contacte, la plaça és un lloc i un espai obert on la gent gran passeja. I per la meva feina jo veig que la gent surt, es comunica amb el barri, a prop tenim tants serveis, no? Sembla que han afegit bancs i el que m'agrada és que els han posat així en reunió, que en alguns llocs els posen aïllats. Això està bé.